L'aparició del fenomen de la balena blava, un macabre joc que pot acabar amb el suïcidi dels adolescents que s'hi agafen a través de les xarxes socials, ha posat en alerta facultatius, docents i els cossos de seguretat. Per donar resposta a aquestes inquietuds, les jornades d'atenció primària al món rural que avui s'han celebrat a Berga s'han dedicat enguany de manera monotemàtica a tractar els efectes de l'assetjament escolar en els adolescents i en el denominat ciberbullying a través de les xarxes socials. És una temàtica actual, preocupant, que va increixendo i que innovadora a la vegada, que no hi ha encara unes pautes molt clares i bueno, per això penso que serà, espero i crec que serà una jornada profitosa perquè els ponents que venen hem aconseguit que tenir-los aquí sent gent, persones i professionals super experts en la matèria des de diferents àmbits i així es podrà abordar aquest problema, aquesta nova realitat que en realitat estem vivint, que ens ajudaran tots ells a clarificar coses i aprendre una mica més. Enguany les jornades han arribat a la 7a edició i ho han fet superant àmpliament les previsions. Amb gairebé 200 inscrits, la trobada ha permès a facultatius dels centres d'atenció sanitària de diferents àmbits compartir experiències i inquietuds amb pedagogs, mestres i membres dels cossos de seguretat a les taules rodones programades que han debatut la intrusió de les xarxes socials en tots els aspectes de la vida de l'adolescent, la dependència d'aquest envers aquests nous canals de comunicació i la velocitat a què aquesta nova realitat es transforma diàriament. Ara estem en un moment en què estan sortint aquestes tecnologies que no són noves, però que encara no sabem ben bé cap on ens portaran. Estan sortint coses noves amb els adolescents, estan noves en medicina, estan sortint noves a tot arreu, i encara tenim una espècie d'empanada de que no sabem ben bé quines seran bones i quines seran dolentes. Estem en un món en què està canviant de tal manera que els joves probablement ho passaran malament. És a dir, això va ser quan van inventar la pólvora, quan van inventar els productes químics, la gent es va cremar, la gent es va morir, i ara estem en una situació en què els nois d'ara, els petits, amb totes aquestes tecnologies que no dominen encara, encara que sembli que sí, poden tindre i es poden fer molt mal. A part, les tecnologies seran molt bones per tothom, perquè la tecnologia no és bona ni dolenta, sinó que el que fa és que quan està en mal ús o ignorant ús que és el que està passant, molta gent es pot trobar amb els problemes i sobretot més endavant els joves. L'expansió i la facilitat amb què les xarxes socials poden propagar l'anonimat dels assetjadors ha superat l'àmbit d'atenció sanitària i ha obligat a implicar diferents agents per treballar en xarxa per buscar respostes i dotar d'eines a facultatius, mestres i famílies per lluitar contra l'assetjament digital. El ciberbullying és una cosa que vindrà segur. Vindrà no només amb els estudiants, sinó que està passant en altres països entre estudiants i els professors. És a dir, qui porta el mòbil o qui hi ha més gent amb mòbil, doncs són els estudiants. I en aquest moment a vegades ens trobem els professors que no dominen tan bé aquest assumpte, que a vegades els joves poden també assetjar el professor. Per tant, aquest ciberbullying és una cosa que tenim entre tots, no podem fer-ho ningú. És a dir, aquí intervenen, per això vindran doncs el Mosso d'Esquadra, vindrà també la protecció de dades, vindrà també la síndica de greuges per explicar-nos què es pot fer amb tot aquest entorn que es trobem nou i que tindrem entre tots anant espavilant. Les jornades d'atenció primària al món rural van néixer de la mà del doctor Miquel Vilardell i la doctora Maria Gassó, que volien donar l'oportunitat als facultatius de comarques a debatre i aprendre diferents aspectes de l'atenció sanitària i conèixer els avenços científics amb la intervenció d'investigadors de prestigi a cada trobada. Després de 7 edicions, la delegació del Col·legi de Metges al Berguedà té el repte de mantenir el nivell amb nous gestors, atès que l'actual presidenta del comitè organitzador, la doctora Maria Gassó, ha anunciat que no es tornarà a presentar a les eleccions de cara a l'any vinent. I esperem doncs, que segueixi. Eh? Jo aquest any ja serà l'últim, que sóc la presidenta del comitè organitzador. Jo penso que ja he fet una tasca, que la gent s'ha de renovar, que hi ha d'haver gent nova i que continuï, que segur que sí.